en el partit, a la Fundació Campalans, ja fa uns quants anys que fem un informe social que el que va voler en el seu origen era situar l'agenda política al debat sobre la desigualtat i la importància de la desigualtat per la cohesió social i fins i tot per la qualitat de la nostra democràcia. I abans que arribés el Covid, perquè és veritat que aquest any ha estat en blanc, ara ja estem preparant el següent i per tant crec que és el mes de juny farem una cimera social en el marc de la Fundació Campalans i crec que cap a finals d'any podrem tenir l'edició de l'any 21 d'aquest informe social. Doncs en aquest informe social nosaltres identificàvem com 6 espais de desigualtat. Evidentment l'econòmic, que potser és el que més hem parlat amb l'Anton Costas, que recordo quan estava a la UGT i fèiem un anuari sociolaboral, hi ha un article antològic de l'Anton Costas que parla del misterio de los salarios i de quina manera els salaris en el percentatge del PIB, del creixement de la riquesa, cada vegada els salaris anaven tenint una proporció més petita. Allò que es veia des de fa molts anys ha estat evident i és un dels espais de més desigualtats. En segon lloc hi ha el que té a veure amb l'exclusió residencial. L'altre dia parlàvem amb la Carme Trilla, parlàvem del Pacte Nacional per l'Habitatge, no sé si el recorden, era època del tripartit, crec que era el 2008-2006, quan es va parlar d'aquest... I ja es parlava de les dificultats que hi havia per unes àmplies capes de la població d'accedir a casa seva, a poder emancipar-se o a poder mantenir casa seva. Imaginem-nos com ha evolucionat tot això i com està ara d'important a sobre de la taula. El tercer espai de desigualtat té a veure amb la formació. I a mi m'agradaria que en aquesta hora que tenim de conversa poguéssim parlar molt de formació, perquè l'element predistributiu, no només de com es gasten els diners públics, sinó com s'inverteix en les capacitats de les persones al nostre país i a Espanya i al món, doncs també és un espai importantíssim de desigualtat i com Catalunya aquí tenim una assignatura pendent a diferència d'altres comunitats autònomes de la resta d'Espanya. I també hi ha 2 espais més importants, que és l'accés a la protecció social. Hem dit moltes vegades i estem en seu patronal la importància de la contribuïtat a l'hora d'accedir a les prestacions, però ara sabem que hi ha un volum important de la nostra ciutadania que s'escapa d'aquesta contribuïtat i que per tant també ens dona pistes per parlar del mínim vital o de la renda garantida de ciutadania. Aquest també és un altre espai. I per últim és el relacional. Això que diem que els barris pobres no voten, vol dir que els barris pobres després també decideixen menys en les polítiques públiques i per tant la desigualtat relacional també és un focus important.